L'Estat ha aprovat avui per llongar els expedients de regulació temporal per la Covid fins al 31 de gener. Encara hi ha un 4% dels treballadors que no han cobrat els ERTOs del confinament. Tres anys després, els representants polítics investigats pels fets del 3 d'octubre Reus continuen imputats. La Fiscalia demana que s'arxivi la causa que se sustenta en un delicte d'odi contra la Policia Nacional. L'entrenador del Reus Deportiu Miró, Jordi Garcia, té clar que en el seu equip anirà per totes. Davant de la incertesa, Garcia s'ha marcat objectius a curt termini i assegura que el roig negres s’'adaptaran a qualsevol situació. I la setena edició del Festival Accents donarà el tret de sortida aquest dissabte amb el flamenc com a novetat. Reus Cambrils i la Selva són escenaris escollits per acollir una quinzena de concerts. Benvinguts a la notícia. L'Estat ha acordat aquest dimarts allargar els ERTOs fins al 31 de gener del 2021. Les empreses reclamen que un cop s'acosti aquesta data es torni a analitzar la situació i que s'estudiï allargar la mesura en aquells casos que siguin necessaris. Les entitats empresarials lamenten que l'acord arriba tard, l'últim dia de fet de vigència de les condicions aplicables, critiquen que el redactat és espès i també confús i que pot donar lloc a interpretacions ambigües i contradictòries que novament diuen situaran les empreses afectades en un escenari d'inseguretat jurídica. Pimec assegura que en el 57% de les petites i mitjanes empreses catalanes els treballadors en ERTO han cobrat parcialment i que un 4% encara no ha cobrat. Avui ens visita el Notícies Vespre, el regidor d'Empresa i Ocupació de l'Ajuntament de Reus, Carles Prats. Senyor Prats, què tal? Molt bona tarda i gràcies per ser amb nosaltres. Bon, mol bona tarda. Primer de tot, una primera reflexió al voltant d'aquesta pròrroga dels Ertos almenys fins al 31 de gener, no sé si això pot donar una mica d'aire també a les empreses de la ciutat i del territori. Sí, que de fet aquesta és una petició constant, no? Sí que és cert que voldrien veure una mica més enllà, perquè aquestes pròrroges successives donen certa intranquilitat i també cert que, com deia els titulars ha arribat eh, molt just, no? I això és segurament alguna empresa ja ens ha comunicat que ha pres decisions davant de la de la possibilitat que això no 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 sortísse. Tot i que sabíem d'alguna manera que o creiem d'alguna manera que la, la pròrroga existiria. Una pròrroga que arriba tard, diuen les empreses, que pot arribar també de forma espessa i confusa. No sé si en aquest cas l'amalgama jurídic també pot complicar la supervivència d'algunes empreses. Sí, això també ens ho estan dient una mica eh, moltes de les empreses. Ja tenen els seus departaments que, que ho interpreten. Eh, nosaltres avui encara no hem tingut temps d'aprofundir, però eh, les pròpies gestories, que també fan molt de treball, no? d'assessorament i de presentació de, la de, les, inf ai, de les informacions, de, les de la, de la de informació per acollir-se, els està costant molt. I també ens costa que una part de l'endarreriment no sempre és de la pròpia administració de l'Estat, que sí que és cert, però també una mica és el col·lapse que hi ha hagut en determinats eh, despatxos de gestories. Avui a vostè, regidor, l'hem convidat per aquesta línia d'ajuts de l'Ajuntament de Reus, subvencions directes per a empresaris en dues línies, una d'elles per a aquelles empreses que es van veure afectades per la pandèmia que van haver de baixar persiana i en l'altra per a empreses que van haver d'adaptar el seu negoci. En parlàvem molt durant el confinament amb els empresaris, ens deien que aquestes subvencions eren necessàries. En cap cas, però, s'esperava que arribessin des de l'Ajuntament, es preveien que arribessin des de l'Estat. Ha hagut de reaccionar l'Ajuntament perquè l'administració central no ha fet els deures? Nosaltres creiem que sí. De fet, la, la, els, els ajuntaments tenim una, una sèrie de recursos molt, molt limitats. Aquí es va fer un un, un esforç col·lectiu, no només de l'Ajuntament, sinó de les renúncies de, de moltes eh, activitats o accions que s'havien de fer, d'acord també amb els agents econòmics que vam poder parlar, econòmics i socials, bueno, jo crec que vam saber configurar un pla de reactivació que, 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 bueno, que a hores d'ara avui mateix encara ens felicitaven comparat amb altres, amb altres municipis. Crec que Reus va reaccionar d'una manera molt ràpida i el fet de fer-ho consensuada doncs crec que també li dona un valor especial. Són 400.000 euros ampliables a mig milió. N'hi haurà suficient, regidor? Bé, eh, uh, en, en, teoria, ara el que hem fet és la convocatòria eh, uh, de dues línies, com deies, una de, de 300.000 300. 300 euros, que era per empreses que la seva facturació eh, hagués decaigut en el segon trimestre d'aquest any en comparació al segon trimestre de l'any passat eh, més d'un 50%, que ha caigut la facturació més d'un 50%, per pimes, a, per pimes a fins a 10 treballadors, Aquí, en, avui, eh, fins fa poc temps abans d'entrar aquí, teníem 188, i portat aquí la dada per no equivocar, 188 sol·licituds, eh, que després s'han de resoldre que no hi hagi alguna... Com això acaba el divendres, que és dia 2, que és la primera data de, per acollir-se, aquí creiem que més o menys haurem complert les 200 eh, sol·licituds a 1.500 euros, aquesta seria la línia de 300.000 euros. Eh, per l'altra banda, hi havia la línia de 100.000 euros, que era per aquelles eh, empreses, comerços o, o despatxos, que, eh, que haguessin fet algun tipus d'inversió per adaptar-se a les noves condicions de, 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 degut als temes de, restri... de protecció de, de sanitàries. Aquí sí que realment les sol·licituds són més baixes. Estem parlant al voltant en aquests moments de 37, quan aquí també preveien que poguessin arribar a unes 200. Aquesta igual ja, ens l'haurem de replantejar en una segona fase, potser els requisits que van demanar, que és que fessin una inversió mínima de 500 euros eh, amb, una, amb una subvenció màxima de 400, donant el 80%, bueno, aquesta potser veurem si eh, podem, podem eh, amb una segona convocatòria, eh, decidir fer-ho d'una altra manera, baixar alguna, alguna de les perquè reben l'Ajuntament el que tenim és voluntat que aquells calés, aquells diners que hem tret dels pressupostos ordinaris tornin a la ciutat d'alguna manera, sigui a través de les empreses, eh, dels autònoms. Donc d'alguna manera estem obligats a que això sigui sigueixis. Després pel que em parlaves, ja ha l'altra possibilitat d'arribar als 500.000 mil euros, que seria una altra línia de 100.000 més. En aquests moments estem eh, treballant i estudiant la possibilitat de que puguem eh, preveure. Una, una nova convocatòria, però volem veure si la dirigim a sectors que hagin estat encara més afectats, no? i això encara està en fase d'estudi i avui no m'atreviria a dir eh, com pot concloure. No? Sí, com sigui, els diners hi són. No? El els diners fent per... hi són, estan ja, i precisament estem buscant la manera que això eh, es pugui donar. No? Hi ha una altra línia, si em permets, que també era diferent, que ja, ja la teníem, però la vam modificar aquest any pel pla de reactivació, que eren les subvencions a empreses i emprenedors. Aquí, en teoria, estàvem preveient 30 empreses, 30, 30 emprenedors o empreses que haguessin eh, creat un nou negoci, haguessin fet inversions superiors a 10.000 10 euros, o que haguessin invertit en la, en la, en la compra d'un negoci. Aquí, eh, pràcticament, hi ha les 30 les 30 empreses ja les tenim cobertes. Eh? Una darrera qüestió, molt ràpidament, perquè estem molt fora de temps i m'ho diuen des de, des de realització. Què li diuen les empreses quan s'acosten a vostè? Quins són ara mateix les preocupacions més evidents i més fafaents de les empreses, els empresaris de la ciutat? Bé, una, lògicament, les, les mesures de restricció, això els crea molta incertesa. En els sectors de restauració i comerç, això es, eh, està preocupant molt. Eh, sabem que el tema de l'oci nocturn també hem parlat i estan força preocupats perquè aquests porten... De, eh, pràcticament no han pogut treballar ni un mes eh, des que es va iniciar el tema de la pandèmia i llavors doncs, això també també té, hi ha força preocupació. Diguéssim que el que és el sector més industrial, aquí les preocupacions són menors, alguns inclús s'han animat perquè les previsions, les caigudes, on hi ha hagut caigudes o les caigudes han sigut molt, molt, molt fluixes, està molt centrat en el sector eh, comerç, restauració, el sector cultura, el sector, el sector consultors, no? vull dir que hi ha el sector de la comunicació, vull dir que hi ha, hi ha, hi... Són sectors que, ens, que aquí sí que ens van arribar que estan preocupats i que la durada de les mesures restrictives preocupen. I realment és un tema que hem d'abordar com a Ajuntament. Carles Prat, regidor d'Empresa i Ocupació de l'Ajuntament d'Arreus, moltes gràcies per ser amb nosaltres avui. A vosaltres. Que vagi molt bé. Gràcies. Aquesta setmana es commemorarà el tercer aniversari dels fets d'octubre del 2017 i els representants polítics de l'Ajuntament de Reus que van quedar investigats per haver signat un manifest en el qual demanaven la retirada de la Policia Nacional de la Ciutat després de l'1 d'octubre continuen encara imputats. I això que fins i tot la Fiscalia ha demanat que s'arxivi el cas. L'alcalde de Reus, Carles Pellicer, juntament amb els que eren portaveus dels grups municipals de Convergència Esquerra, Ara Reus i la CUP durant el passat mandat, continuen investigats pel manifest que es va signar el 3 d'octubre del 2017. Han passat pràcticament tres anys i, tot i que fins i tot la Fiscalia assegura que el cas s'hauria d'arxivar, el procés continua estancat als jutjats de Reus. De fet, un dels arguments que esgrimeix la Fiscalia és que la policia no pot ser considerat un grup o col·lectiu susceptible de ser víctima d'un delicte d'odi. Això és el que fa tombar tota la causa perquè el que esgrimen des de la Policia Nacional és que des del consistori es va instar públicament a rebutjar la presència dels agents extraordinàriament desplegats a la ciutat durant els dies previs i posteriors al 1 d'octubre. I és que la causa se sustenta en el manifest que van signar els portaveus dels partits abans esmentats i que demanava la retirada dels agents perquè consideraven els polítics que s'havia alterat la convivència. A més dels representants públics, també es va imputar els responsables d'un gimnàs on s'entrenaven anaven els agents i diversos integrants del cos de bombers de la Generalitat que van participar en la mobilització del 3 d'octubre pels carrers de Reus. Val a dir que un dels investigats ni tan sols era Reus aquell dia. La causa del 3 d'octubre ha estat rebutjada per tots els partits independentistes a la ciutat i es considera una mostra més de la política persecutòria de determinats estaments contra els representants del moviment ciutadà que va protagonitzar els fets de la tardor del 2017. Tres anys després, els representants polítics continuen investigats per bé que altres altres episodis surrealistes d'aquest seiner, com el famós cas del mecànic de Reus, ja han quedat arxivats. I encara a Reus, el parc infantil de trànsit ja està rehabilitat. Les obres de millora de l'equipament han permès millorar el paviment i recondicionar les aules per oferir una educació viària en bones condicions i permetre als més joves aprendre les normes de seguretat vial bàsiques. L'Ajuntament de Reus ha culminat les obres de rehabilitació del Parc Infantil de Trànsit, un equipament fonamental del projecte d'educació viària que porta a terme la Guàrdia Urbana. Cada curs, un 2.200 alumnes de 5è de primària i primer d'ESO es formen amb classes teòriques i pràctiques en aquestes instal·lacions i fins a 4.500 alumnes d'infantil, primària i secundària participen en diferents activitats que promouen la seguretat vial. Per tant, estem formant els nous conductors de petits ja, eh, des del punt de vista de la sensibilitat i de la de la, de la consciència de que les la la la, la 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 conducció, en definitiva, les vies públiques han de respectar tot el que fa referència a les normes de seguretat. Les obres de millora del parc de trànsit han consistit en la pavimentació del circuit on es realitzen les pràctiques, la rehabilitació de l'edifici destinat a l'Aulari i l'ampliació de la zona de lavabos per adaptar-ne un per a persones amb mobilitat reduïda. L'Ajuntament de Reus considerava indispensable realitzar aquestes millores per oferir programes d'educació vial en bones condicions. Aquest, aquest equipament, aquesta instal·lació és molt important per la Guàrdia Urbana, és molt important per, per seguretat vial, i és molt important per a tots els infants, nens, nenes de, de la nostra ciutat, crec que tots els que som d'aquí, hem passat alguna vegada durant la nostra etapa escolar a fer els cursos d'educació vial i crec que les noves generacions també han de, han de gaudir d'aquestes aquest, instal·lacions en millors condicions. No? Les obres s'han executat amb un pressupost d'adjudicació de 67.572 euros i les ha portat a terme l'empresa Construccions Vinaixa. Atenció a aquesta informació. El Col·legi d'Infermeres i Infermers de Tarragona i les Terres de l'Ebre demana a tot el personal sanitari que es vacuni de la grip en guany. que només ho fa un 15% dels professionals i segons l'Organització Mundial de la Salut, l'OMS, hauria de ser el 75%. En un any de coronavirus demanen el compromís de tots els treballadors hospitalaris. La pandèmia de la Covid-19 ha ensenyat com de fàcil és contagiar-se de malalties que es transmeten a través de l'aire i amb el contacte de les mans brutes. Una altra de les malalties que és de fàcil transmissió és la grip, per la qual existeix la vacuna que cada any es posa a disposició de la població amb la recomanació que els majors de 65 anys, el personal de risc i també el personal sanitari se la posin. Ara bé, en el cas dels professionals sanitaris, només un 15% s'acaba vacunant. D'aquí que en un any on les cures són i han de ser especialment atentes en l'àmbit hospitalari, el Col·legi Oficial d'Infectació d'infermeres i infermers de Tarragona i l'Ebre, el Codita, considera indispensable i fonamental que els sanitaris tinguin una cura especial durant la segona onada de Covid i a les portes de l'hivern, quan proliferen més les malalties respiratòries. En guany hem de ser més conscients d'aquesta vacunació donat el context en què ens trobem de, de pandèmia. És fonamental, per tant, que en plena pandèmia i després de tots els de totes les dades que tenim, que, els professionals eh, tinguem cura i estiguem ben protegits per a evitar eh, sumar baixes al col·lectiu eh, professional. De la mateixa manera, hem de, que hem de ser molt conscients del paper que ens toca jugar en aquesta època de, de pandèmia per tal de eh, evitar com dia, eh, més baixes de professionals sanitaris. Segons el Codit, els professionals sanitaris tenen un contacte directe amb els malalts i, per tant, tenen més probabilitat de malaltir i contagiar-se. És per això que també recorden a tothom qui treballi en l'àmbit hospitalari que extremi les mesures preventives per garantir la seguretat i la salut de tots els professionals. Epis, mascareta, rentat de mans i també la vacuna de la grip per evitar malaltir. Obrim la informació al territori. L'Ajuntament de Cambrils i la cooperativa agrícola han arribat a un preacord per a la compra de l'antic celler. Aquest pas ha de permetre conservar l'espai patrimonial i apostar per divulgar el passat agrícola del municipi de la costa. L'adquisició del celler de la cooperativa agrícola de Cambril servirà per desencallar un espai de la història local que en els darrers anys ha quedat tancat després de la fallida de l'entitat l'any 2015. A través d'un preacord, el consistori ha establert que adquirirà l'antic celler situat al carrer del Vi, una transacció que esperen tancar abans de finals d'any. Ara contents d'haver pogut arribar doncs, amb aquest acord, el que permetrà doncs, serà posar a disposició del municipi aquest equipament, aquest celler eh, modernista, en el qual doncs, simbolitza eh, l'essència de, doncs, de, del nostre municipi, la nostra identitat. De fet, des del 1997, l'edifici centenari ha estat la seu del Museu Agrícola de Cambrils. L'objectiu principal de l'Ajuntament és el de contribuir a fer memòria del passat agrícola dels seus habitants. Tot i això, no han avançat quin serà el projecte museístic que hi haurà al darrere. Evidentment, de ser que es pugui obrir les portes per posar -ho a... perquè la gent el pugui disfrutar, però sí que de moment doncs, hem de ser prudents. Eh? Estem anunciant avui un preacord i aquest acord s'ha de formalitzar i a partir d'allí doncs, ja explicarem quin serà el futur d'aquest equipament. L'adquisició del taller forma part del programa dels tres grups de govern, inclòs en el Pla d'Acció Municipal 2019-2023, que compta amb el suport de diverses entitats veïnals, socials i culturals. Temps per fer una petita pausa per a la publicitat. De seguida tornem amb els esports i la cultura. plana esportiva amb l'entrenador del Reus Deportiu Miró Jordi Garcia, que té clar quin és l'objectiu del conjunt Reinere per aquesta temporada, diu que, luita per tots els títols. La situació d'incertesa actual fa que el tècnic es planteja objectius a curt termini que el seu equip es pugui adaptar a totes les situacions possibles. Jordi Garcia es va mostrar satisfet pel partit que van jugar els seus homes el passat diumenge contra el noi noia Freixenet en el que va ser la primera victòria de la temporada pels roig i negres. En una entrevista realitzada al Cercle Central, el tècnic també va assegurar que aquesta temporada el Reus Deportiu Miró ha de lluitar per tot. Com a Reus Deportiu hem de lluitar per tot i només tenim aquest objectiu, que és lluitar per tot, per tant, hem de lluitar per tot en totes les competicions. No? La incertesa de com anirà la temporada fa que Garcia es plantegi objectius a curt termini i vol que el seu equip sigui totalment adaptable a les possibles situacions que sorgeixin. Nosaltres, si, si ho enfoquem a a partit a partit, som, som molt competitius, podem fer mal a tothom, i és la, la, la idea que tenim, i adaptables en el sentit que no sabem què passarà. L'entreno següent, si algú tindrà que fer passar un PCR, ens hauran sí. de confinar, per tant hem de ser adaptables, i hem d'anar al dia a dia. El tècnic també va valorar la dificultat del grup de la Lliga Europea, on els reusencs s'enfrontaran a l'Oliveirense i el Barcelos portuguesos i el Saint-Omer, campió francès. Considera que tots els encontres seran complicats i que caldrà lluitar la classificació pels quarts de final partit a partit. El pròxim partit d'hoquei Lliga del Reus Deportiu Miró serà lluny del Palau d'Esports, aquest dissabte a dos quarts de nou del vespre contra el Girona, que va iniciar la competició perdent per 5 a 2 contra el Caldes. I Juan Fernández ho ha aconseguit. Repte solidari assolit. L'atleta ha recorregut els 113 quilòmetres del Challenge per l'Alzheimer en 4 hores i 50 minuts. Un recorregut que s'ha dividit en 3 modalitats, natació, bicicleta i running. La recaptació econòmica també ha superat amb escreix els 3.000 euros que s'havien fixat com a objectiu. Tot el que reculla, anirà destinat a l'associació Rosa Maria Vivar en favor de l'Alzheimer. Aquest és el moment en què l'atleta Juanan Fernández arribava a la meta després d'haver recorregut 2 quilòmetres nedant, 90 en bicicleta i 21 corrent. Un circuit que han hagut de modificar a causa del vent i que ha acabat coincidint amb el que havien de realitzar centenars de persones en el marc del triatló internacional Challenge Salou, que es va haver de suspendre per la Covid-19. El triatlet en solitari ha completat el recorregut en 4 hores i 50 minuts. I bueno, la veritat és que el dia s'ha aixecat molt complicat. La natació no ha estat tan malament com pensava, sí que la tornada dels albatros cap aquí, de capellans cap aquí m'ha costat molt. La bicicleta amb la lenticular que portava ha sigut molt complicada, també molt de vent, però bueno, fet, és el que més he gaudit, potser la bici, també pel suport que portava de tot, tot l'equip logístic. I el córrer, la veritat és que ha gaudit molt, perquè hi ha un ambient brutal. L'objectiu principal del repte era aconseguir els màxims diners possibles en benefici de la Fundació Rosa Maria Vivar per poder comprar una pantalla d'interacció cognitiva. El mateix Juanan es va comprometre a fer una donació d'un euro per cada minut que durés la prova, o sigui que la seva aportació serà de 290 euros. I la bona notícia és que teníem el repte de 3.000 euros i en sols 5 dies ja han superat aquesta xifra, així que la televisió, eh, la, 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 televisió intel·ligent aquesta que, que comprarem pel, per la Fundació ja la tenim i tant de bo que donar aquest mes podem gaudar més diners perquè potser no és una televisió sinó que tenim dues sales i podem comprar dues televisions. Així que animo tothom a que encara pugui donar diners. Les persones que vulguin fer donacions al repte solidari encara ho poden fer fins a finals d'octubre a través de la web migranodearena.org o via visum al 609 05 80 82. El Challenge per l'Alzheimer també disposa de mascaretes solidàries que es poden adquirir per 10 euros. I acabem, com sempre, amb un apunt cultural. Avui amb el festival Accents que arriba per setè any consecutiu amb el propòsit de reivindicar que la cultura és segura en època de pandèmia. Reus Cambrils i la Sala del Camp acolliran del 3 d'octubre i fins al 12 de desembre una quinzena de concerts, majoritàriament de música en català. Enguany, com a novetat, el festival s'endinsarà en el món del flamenc i oferirà una de les veus més internacionals de l'estil, la cantora de Huelva, Rocío Márquez. La música torna a agafar protagonisme a la ciutat de Reus, juntament amb Cambrils i la selva del camp, seus de la setena edició del Festival Accents. La cantaora Rocío Marquez és un dels noms més reconeguts del cartell d'aquest 2020. Malgrat que el festival és majoritàriament de música catalana, des de l'edició passada ja es va apostar per obrir-se a nous estils, per la qual cosa aquesta nova edició s'endinsa en el món del flamenc, amb figures com l'esmentada anteriorment Rocío Márquez, que comparteix cartell amb altres grups de l'estil, com el duet Isabel Binardell i Isabel Laudenbach, i el grup local Alquimia Flamenco. Que enguany guany faran el 15è aniversari, i era un any que l'havien passat pràcticament aturats, per la situació que tots ja coneixem, però al final s'han animat i faran un concert especial al Teatre Fortuny, que serà la clausura del festival, el dia 12 de desembre, en el qual doncs passaran bona part dels artistes que durant aquests 15 anys han, han actuat amb aquest grup que lidera el Jordi Salvador d'aquí Reus, que tothom coneix. Ferran Palau, Roger Mas, Blaumut, Joan Masdeu i los hermanos Cubero, entre d'altres, completen el cartell del 2020 que tindrà lloc del 3 d'octubre al 12 de desembre en aquestes tres localitats del Baix Camp. Des de l'organització admeten haver tingut dubtes a l'hora de fer el festival, però creuen que actualment és més que important donar suport al sector cultural. La cultura és segura, la cultura és necessària, s'ha vist aquests, aquestes darreres setmanes que el món de la cultura ho està fent bé, ho està intentant fent, seguint tots els protocols, i nosaltres així ho farem. Per tant, hem fet els bolos que hem fet, com, com la resta d'artistes, hem treballat el que hem pogut treballar, com la resta de tècnics de so, d'oficines de manejament, de, de, de promotors eh, musicals, culturals, que és un moment molt delicat. Una setena edició marcada pels aforaments limitats i totes aquelles mesures de seguretat necessàries per protegir tant espectadors com a músics. I amb aquesta proposta cultural, el festival Accents, des d'ara i fins al 12 de desembre, nosaltres ens acomiadem. Poden seguir informats a través del web de Canal Reus, canalreustv.cat, i també les nostres xarxes socials. Que acabin de passar un bon dimarts. Repsol t'ofereix el temps. demà dimecres tindrem un temps força calcat al d'avui, amb un cel mitja assolellat i amb l'existència de núvols alts. Les temperatures es mantindran suaus tant a les hores centrals del dia com a la nit, més càlides tant les mínimes com les màximes, entre 1 i 3 graus. El vent es mantindrà feble de component sud, amb cops entre 10 i 20 km per hora.